El problema no és de legalitat, és de voluntat política. No es fa no perquè no es pugui fer, sinó perquè no ho volen fer i perquè hi ha una certa temença a perdre. Si som capaços d'aconseguir una àmplia majoria a favor del dret a decidir i sobretot que en el moment que s'obrin les urnes hi hagi també una majoria incontrovertible a favor del sí, és impossible, i subratllo impossible, que potser a curt termini hi haurà dificultats, però és impossible que aquest procés es pugui revertir. Si no ens han deixat votar en referèndum, en consulta, que hi ha marge per poder-ho fer, i que estem treballant perquè es faci, sempre queda una última opció, que és anar a unes eleccions, programa únic dels partits polítics, que diu si vostès ens voten estarem legitimats per proclamar l'estat català. Jo no m'imagino, diguem-ne, quan arribi el moment, des del respecte absolut a Unió Democràtica, que estan explorant d'altres vies, legítimament, de dir, escolta'm, ho vam provar, allò de la tercera via amb el tema de l'Estatut, amb el pacte fiscal, però ho volem tornar a provar. Però, òbviament, si s'acredita una altra vegada que no hi ha marge, ni tercera via, ni sistema federalitzant, ni millor el sistema del finançament, evidentment, jo estic molt convençut que aquells que van néixer com un partit nacionalista català, quan hi hagi les urnes, es posaran al costat de la majoria del poble de Catalunya. Hem perdut una gran oportunitat per fer una gran candidatura cívica de país àmplia, d'aquells que vam pactar la data i la pregunta, i d'aquells que volem enviar un missatge a la Unió Europea clar i inequívoc. Aquí, a Catalunya, hi ha un poble que vol decidir lliurement, democràticament, pacíficament el seu futur.